digital, més que la de paper. Perquè no acostumem a comprar diaris, com a molt aquests que donen en el metro i així que són gratuïts. Home, el que acostumo a mirar bastant és La Vanguardia, però en digital. En principi una és gratuïta i l'altra és pagant. Avui en dia s'ha de mirar una mica tot això. Hi ha hagut alguns casos, com per exemple en el seu dia el del Diari de Barcelona, que van haver de plegar i una opció barata era quedar-se només en l'entorn digital. No? En el cas, per exemple, de Papel de Aguas del setmanari aquest ens ha passat una mica el mateix, hem dit, només tenim l'opció de fer-ho digital. També ha passat el contrari, que els mitjans en paper havien de saltar els formats digitals perquè se'ls enduia el corrent. Està clar que és una opció moltíssim més barata. Jo, per exemple, la revista aquesta que he dirigit 20 anys és local i té uns costos de producció molt alts perquè el tiratge és baix. En canvi, aquest setmanari digital de què et parlava el vam muntar pràcticament en una setmana. En principi de paper. Perquè a la feina sempre tinc el diari, un diari de paper i els caps de setmana sempre comprem el diari a l'Avui o a La Vanguardia, una d'aquestes. Bueno, alguna vegada, quan estic a fora d'aquí, sí que agafo l'internet del mòbil i la miro, però més aviat si estic aquí sempre miro la de paper. Jo tinc una proposta, no sé si una mica personal, que és que hem de deixar de parlar d'aquesta fractura tan clara entre el paper i allò digital. Jo crec que no té sentit parlar de versions en paper digital si tu tens la versió digital d'un diari i t'imprimeixes coses en paper perquè te les vols guardar, te les vols endur, les vols ensenyar, i tampoc no té gaire sentit si a les redaccions vesteixen, alimenten els digitals en gran part de la mateixa informació que alimenten a la seva versió en paper. Consumo más prensa de papel, sí. No, bueno, yo principalmente, bueno, leo el periódico de Cataluña, la prensa deportiva, bueno, en realidad prácticamente todos los periódicos, La Vanguardia. No, pienso que calidad no tiene por qué perder. Yo que más que nada, yo supongo que es cuestión de costumbres, ¿no? Yo siempre he leído la prensa de papel y, bueno, realmente me cuesta un poquitín acostumbrarme a la digital, sí. Supongo yo que sí, no le veo mucho interés a la gente joven en la prensa de papel y sí en la digital, claro. Pero vaya, para mí, por ejemplo, yo creo que las generaciones así como nosotros será difícil. O sea, yo creo que preferimos la prensa de papel, ¿eh? L'esquerda digital, o la fractura digital de què es parla, quan a l'accés al públic, sobretot gran, no? De gent gran, s'acabarà, segurament en 15 o 20 o 25 anys s'acabarà. Premsa digital, perquè segons quines notícies tinc l'opció de posar algun tipus de comentari sobre la notícia. Ja sí, La Vanguardia, El Periódico, el 20 Minutos. No, jo penso que sempre hi ha gent que li agrada més llegir les notícies en paper que en digital. Encara que tinguin internet o el que sigui, sempre hi haurà gent que li agradi més llegir les notícies en paper que a l'ordinador. La formació dels professionals és la mateixa i els criteris periodístics són els mateixos. Clar, els perills en què pots caure en aquesta producció tan ràpida que a vegades necessitem els periodistes, en el format digital encara són més grans. De vegades veus versions digitals de diaris de gran difusió que tenen unes errades molt clares i ara ja tenen una mica més de flexibilitat i fan els canvis més ràpid, no? Premsa paper, bueno, perquè és més distret llegir en paper i premsa digital per llegir les notícies dels titulars, però si vols entrar a llegir articles i tot una mica, és millor l'escrita. Sí, amb rapidesa, sí, amb la immediatesa és molt aprofitable.
En qualitat, home, em sembla que és millor l'escrita. Si parlem de la qualitat dels portals catalans, no crec que es pugui equiparar, per exemple, un blog o un digital molt partidista a la qualitat que ha de tenir la versió digital d'un diari de gran difusió. Digital. Bueno, me es más fácil, no tengo que comprarlo. Y en el trabajo tengo acceso a internet, o sea que es más cómodo. Es posible, quizás la gente mayor no, porque no tienen acceso a internet, pero por el resto es posible que sí, sí. Per tant, sí que dona unes opcions de pluralitats. Veiem, si no, el cas de Wikileaks, la pàgina aquesta que ha penjat documents classificats del Pentàgon, en què es pot veure com els Estats Units venen armes també a l'Afganistan, la qual cosa ha estat un escàndol, però per una altra banda també és massa fàcil escampar un rumor. La possibilitat de censura a un país amb un règim totalitari és equivalent gairebé a la del paper. Ara ja tenen els recursos per a saber com filtrar Google a la Xina, com tancar webs o el gran control d'internet i del correu electrònic que hi ha hagut a Cuba.